tu estàs còmode, és el teu nivell. Des d'ara, el Banc del Temps de Cardedeu dona un nou impuls al que era un dels seus projectes més ambiciosos. Els tallers Aprenem, juntament amb el Banc del Temps, van oferir una presentació a la Biblioteca Marc de Vilalba de Cardedeu, on gent interessada en aquesta nova iniciativa va poder escoltar l'exposició per part de la que és la creadora d'un nou mètode d'ensenyament. L'activitat dels tallers Aprenem, que són uns tallers basats en intercanvi lingüístic, està completament alineada en la filosofia del Banc del Temps, que, com ja sabeu, es basa en l'intercanvi de coneixements i també en intercanvi d'altres coses, però una de les coses que s'intercanvia són els coneixements. Els tallers Aprenem, aprenem llegint i parlant, i el que fem és, hem adoptat la metodologia de les mares quan ensenyen a parlar als seus fills. És a dir, que només llegim i parlem, no entrem en la dimensió de la gramàtica ni tampoc de l'escriptura. I per tant, qualsevol persona que pot ensenyar a parlar als seus fills ens pot ensenyar a parlar a nosaltres. Clar, si volem una certificació, si volem un reconeixement acadèmic dels nostres coneixements d'aquella llengua, necessitem tenir una acreditació d'un certificat oficial d'un organisme competent, com l'Escola d'Idiomes o com una acadèmia. Però nosaltres això no ho fem perquè és una altra dimensió. El que sí que és bo dels tallers Aprenem és que aprenem a parlar, perquè és el nostre centre, aprendre a parlar. Els assistents no només van escoltar, sinó que van poder començar a conèixer com s'ensenya per mitjà d'aquests textos. Molts dels assistents van oferir-se per ensenyar català o castellà. Contràriament, només dues persones van oferir-se com a mestres d'anglès i un de grec. Els tallers començaran en breu, una vegada s'hagin fet els grups de treball en funció del nivell dels participants i la disponibilitat d'horaris. Escoltar, per si els alumnes alguna cosa en la...